abuelo, l'he clavat. Vaig dir que calia diàleg i ha passat. Puigdemont ha demanat diàleg. Sóc la barreja perfecta entre Obama i Aramis Fuster. Ada, en aquests últims mesos has demanat diàleg, referèndum, eleccions, dret a decidir, marxar d'Espanya, quedar-te. Alguna havies d'encertar, no? I aquest humor? Però què, no acabes de veure l'altre gag? El PP no vol negociar. I si Puigdemont vol dialogar, però el PP no... Nosaltres quedem amb el cul a l'aire. Va, ara mateix et trobo algú del PP partidari del diàleg. I ens podem passar un altre any sencer sense perdre partit. Mariano, soy Ada. Mira, te llamaba por... ¿No quieres hablar conmigo? Ah, ¿y con Puigdemont? ¿Al PP? Sí, voldria parlar amb algú que estigués disposat a dialogar amb Puigdemont. D'acord, m'espero. Vostè és del PP? Estaria disposat a dialogar amb Puigdemont? No, no, sense pistoles. Mi nombre es Zaida, tengo una oferta especial para líderes del PP que incluye fibra óptica, portabilidad, series y 1000 minutos gratis para dialogar con Puigdemont. ¿En la madre de quién? ¿En la mía o en la de Puigdemont? Gràcies. Tinc un regidor del PP disposat a dialogar amb el Puigdemont. Però el tema ha de ser homeopatia sí o homeopatia no. I jo no em mullo. Pangón, què és? Què t'ha passat? Els temps convulsos demanen sacrificis, gomina i mocassins. Ada, m'he afiliat al PP. Així tenim algú del PP disposat a negociar. Això! Però... això no funcionarà. I tu què saps? En un país seriós tu estaries fregant terra. Crec que t'estàs posant massa en el paper. A mi ningú no m'ha de donar lliçons de democràcia. És que amb vosaltres no s'hi pot parlar. Què ponen tu DNI, eh?